Paidoreig ha inaugurat aquest diumenge 14 de desembre el 5è circuit inclusiu de Catalunya i ho ha fet amb la quarta cursa sumant capacitats. A disfrutar a tots! Aquest és el 5è circuit inclusiu que es fa a Catalunya en el que han col·laborat l'EMD de Paidoreig, la Fundació Itinerarium de l'Anna Vives i està padrinat per Kilian Jornet i Núria Piques. El projecte es va iniciar fa dos anys amb la creació de diversos camins per passejar per les rieres de Paidoreig. I en el darrer any, amb la col·laboració de la Fundació Itinerarium de l'Anna Vives, s'han adaptat els camins per a crear circuits inclusius. Eduard Jornet ha estat el responsable d'aquesta transformació. El vam muntar després d'una visita que vam tenir amb el Josep, amb l'alcalde d'aquí de Paidoreig, que ens va ensenyar el recorregut per la riera. I realment és impressionant, és molt maco. Ja em va agradar el circuit, però hi faltava algú més, que no anés tan fons, tan a nivell d'aigua de la riera. I llavors vam començar a pujar cap a dalt, cap a la zona de Montmany, i allà em va agradar perquè s'obre tota la vista que hi ha, i s'arriba a veure a Sant Llorenç, a Montserrat, o sigui que hi ha una panoràmica realment espectacular. El projecte consta de tres circuits diferents. Un de lineal, de 3 quilòmetres, que voreja la riera, un altre circuit de 4 quilòmetres adaptat per a cadira de rodes i un darrer circuit circular de 6 quilòmetres i mig. Si és un circuit de la natura que contempla doncs, diferents estats d'aquesta natura. No? Passem doncs, pel costat de la riera, per mig d'unes canyes, doncs, amb pujades, baixades, entremig dels pins, i per tant doncs, és un circuit totalment natural. Convido a tots els valldoreixencs i valldoreixenques a que experimentin i utilitzin i facin servir aquest circuit, perquè estic convençut de que quan l'hagin provat els iran repetint d'una manera habitual. Preciosa, hemos ido al ritmo que hemos querido, unos ratos deprisa, otros ratos andando y el paisaje inmejorable. La inscripció a la cursa era gratuïta. Tot i això, l'acte es va sumar a la marató de TV3 amb una urna que va recollir els donatius dels més de 280 participants que van aportar 515 euros, a més de l'aportació de 1.500 euros que va fer l'EMD de Paidoreig.